Aquest Nadal el Tió de la Diputació de Barcelona et porta molt més. Et porta tradicions, fires i moltes més activitats. Entra a nadalesmoltmes.diva.cat i descobreix-ho. I si comparteixes les teves fotos de Nadal a Instagram amb el hashtag Nadalesmoltmes, podràs guanyar un cap de setmana d'oci a les comarques de Barcelona. Nadalesmoltmes.diva.cat Diputació de Barcelona.